Benvingut a aquesta sessió pública de presentació de la tesi doctoral de Marc Talavera Roma, que es diu, i ara ho he llegit una estona, la recuperació dels coneixements tradicionals relatius a la biodiversitat com a eina per al desenvolupament d'un model agroalimentari i sostenible, estudi etnobotànic de la comarca de l'Anoia, desenvolupament de nous cultius amb espècies silvestres i acceptació per part dels consumidors dels productes elaborats amb espècies silvestres i varietats tradicionals. Els membres del tribunal d'aquesta tesi són, com a secretària, la doctora Laura Calvet, de la Universitat Autònoma de Barcelona i investigadora de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals d'aquesta universitat, etnobotànica i sobretot etnoecòloga, i la doctora Laura Aceituno, de la Universitat Autònoma de Madrid i investigadora de l'Institut Madrileño de Investigación y Desarrollo Rural Alimentario y Agrario i, des d'avui mateix, segons m'ha dit també, contractada per l'ICTA, per l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals de la Universitat Autònoma, per un projecte en què estem una mica tots som aquí en el tribunal implicats, la qual cosa m'alegra molt, per altra banda ella és etnobotànica i especialment agroetnobotànica, com podem veure les preguntes i jo em dic Joan Vallès i soc professor de botànica en aquesta universitat. Ara ens irem a col·locar allà, el senyor Talavera té un text que consideri prudent, però no excessiu, per fer la seva presentació i després ens parlarem. Molt bé, doncs se sent bé, sí? Sí. Doncs primer de tot, gràcies al tribunal i també moltes gràcies a Laura, que ella ja m'ha dit, no hablo en català, però ha accedit a participar d'aquest tribunal estant de la memòria escrita en català i em permet fer la defensa en català, la qual cosa a mi me gusta, me honra molt. Con lo cual, muchísimas gracias. Luego las preguntas ya las responderemos en castellano. ¿Vale? Doncs bé, muchísimas gracias a tots por venir. Intentaré ser breu, la brevetat serà un dels meus forts, però avui intentaré ser breu. Aquí presentarem aquesta tesi doctoral, que és fruit dels darrers 4 anys de recerca, i una miqueta, si us agrada menjar, serà com un menú de degustació, no? Un menú de degustació de restaurants en què pràcticament no saps el que tastes, i no saps com està fet. Per què? Perquè són 14 capítols i per tant haurem de passar només pels temes més importants de cadascun dels àmbits investigats. Segur que l'aprofundir la tesi doctoral ha estat des d'ahir mateix penjada a internet, per tant, podeu llegir-la i si no, si us ve la son, podeu aprofundir amb aquesta lectura. Anem-hi abans a fer la defensa. Té tres parts, una tot d'introducció, contextualització, per veure doncs, quina és la motivació de la recerca. La primera part és l'estudi endobotànic de la comarca de l'Anoia, que va als capítols 1 a 9. La segona part és el desenvolupament de cultius mitjançant a partir d'espècies silvestres, que són els capítols 10 a 13, i l'última part és la valoració sensorial de les espècies silvestres, no? Per saber si ens agraden o no ens agraden aquestes plantes, que és el darrer capítol. Vale, doncs som-hi. Introducció general, per què estem aquí? Quin és el context? Doncs, en el darrer segle hi ha hagut molts canvis a nivell socioeconòmic, a nivell ambiental i també a nivell del model agroalimentari. I això és cabdal perquè és el punt de partida, la base, on estem avui en dia, per tal de desenvolupar un futur, un nou model agrari que ens permeti desenvolupar a nivell sostenible doncs, tot el potencial dels nostres sistemes agraris. Per tant, aquestes transformacions socioeconòmiques, podem parlar de la guerra civil, podem parlar de l'espoblament rural, podem parlar de la industrialització ambiental, podem parlar del canvi climàtic, densificació forestal, pèrdua de biodiversitat del mosaic agroforestal, transformacions agroalimentàries, l'arribada de la revolució verda, amb la consegüent mecanització i intensificació, pèrdua de sobirania alimentària, una agricultura poc atractiva, això no m'agradaria ressaltar-ho. Penseu que ara mateix, per cada 18 agricultors que tenen més de 65 anys, només n'hi ha un que sigui menor de 35 anys. Què vol dir? Que 1,6% de la població activa està gestionant el 35% del territori. No cal ser gaire entès per adonar-se que aquesta realitat té poc futur, és poc viable. Per tant, tenim una sèrie de reptes com rejuvenir, repoblitzar
el sector agroalimentari, conservant la biodiversitat i funcionalitat, refer els vincles entre societat urbana i societat rural i desintensificar també els sistemes productius. I per això què creiem que ens cal? Doncs un nou paradigma. Un nou paradigma és un nou model, uns nous fonaments sobre els quals vestir-ho tot. I això també ens dona una oportunitat, perquè creiem que els coneixements tradicionals poden ser una palanca de transmissió per tal de fer possible la construcció d'aquest nou paradigma. En aquest context, quins són els objectius de l'agència cultural? L'objectiu principal és aquest, recuperar els coneixements tradicionals relatius a la biodiversitat com una eina a partir de la qual afavorir la dinamització de l'entorn rural i el desenvolupament d'un model agroalimentari més sostenible. Els objectius específics no els esmentaré perquè són els objectius de cadascuna de les tres parts en les quals es divideix la presentació. Anem a la introducció de la part 1. Bé, si volem documentar coneixements tradicionals, què hem de fer? Doncs hem de parlar amb informants, amb persones que ens expliquin com utilitzen aquestes plantes, per tant hem de prospectar el territori, hem de parlar amb la gent. Per tant, hem de fer-ho perquè siguin uns coneixements útils, no que sigui una fotografia fixa de fa 50 o 100 anys, sinó que sigui una base teòrica sobre la qual poder desenvolupar projectes aplicats de cara al futur. Per tant, quin ha sigut l'objectiu d'aquesta primera part? Un documental caracteritzar aquests coneixements tradicionals de la comarca de l'Anoia mitjançant una prospecció biobotànica temàticament completa, és a dir, abastant tots els àmbits que han pogut els coneixements tradicionals. Objectius específics, establir una metodologia que ens permeti realitzar prospeccions més eficients, documentar i analitzar i caracteritzar aquests coneixements tradicionals i el seu estat de conservació, crear una base teòrica per recuperar l'ús d'aquests coneixements tradicionals i promoure la conservació i recuperació de les varietats agrícoles tradicionals, que és un àmbit que molts d'aquests estudis deixen de banda. On estem? Ara l'estudi molt ràpidament, a Catalunya Central, comarca de l'Anoia, una zona amb climatologia mediterrània, salats i arròs, etcètera, agricultura destacada, i voldria fer èmfasi sobretot en el darrer punt. És una àrea que està situada, que és una àrea principalment rural, però que està situada molt propera a l'àrea metropolitana de Barcelona. Per tant, podríem parlar que és un territori rural periurbà, és a dir, tenim 5 milions de consumidors a 3 quarts d'hora en una hora de viatge amb cotxe. Això és molt important perquè pot servir per refer els vincles entre societat urbana i societat rural. Vol dir que tot allò que produeixis tens un mercat de consumidors extraordinàriament a prop i a més tens unes bones xarxes de comunicacions que el desenvolupament de les quals i el creixement urbà també pot ser una amenaça per la preservació d'aquests sistemes rurals. Per tant, en aquest context és una mica de terme la prospecció etnobotànica. Quina metodologia hem seguit? Quina metodologia hem seguit? La prospecció es va realitzar entre el 2014 i el 2017. Vam considerar 67 informants repartits en dues àrees geogràfiques, Conca d'Òdena i Alta Segarra. I el més interessant és que, a part de realitzar l'entrevista semiestructurada, també hem recollit germoplasma, llavors, d'aquelles varietats i aquelles espècies silvestres que vam poder obtenir a partir dels informants. A més, hem tret la base de dades, els coneixements tradicionals relatius a la biodiversitat, que està disponible en format annex amb aquesta tesi doctoral, i també hem desenvolupat uns criteris propis per classificar aquesta informació, que també estan disponibles en format annex. Aquesta figura simplement pretén recollir els punts en els quals resideixen els informants i també aquelles migracions realitzades a llarga distància, no? Perquè una cosa és allà on resideixen actualment els informants i l'altra allà on van néixer. Molt bé, doncs anem al capítol 1, hem de diagnosticar quin és l'estat dels coneixements tradicionals d'aquesta zona d'estudi. Per què és important aquest punt? Doncs sobretot perquè si veieu un munt de cites bibliogràfiques podem observar com la major part d'estudis etnobotànics realitzats fins al dia d'avui s'han centrat en zones protegides o zones remotes i en canvi hi ha molt pocs, poquíssims estudis desenvolupats en territoris periurbans o territoris similars, no, ben connectats amb la societat urbana. I realment perquè aquests territoris atresoren menys coneixements tradicionals o simplement és perquè és més bonic anar fent prospeccions al Ripollès que al Baix Llobregat. Doncs bé, amb aquest objectiu volem determinar doncs, quin és el grau de coneixements tradicionals d'aquest territori. I si anem a aquest gràfic, podem fixar com a dia de data 2017 l'Anoia atresora el mateix nombre de coneixements tradicionals
que el Montseny, que les Guineries, que el Pallars. Per tant, no es va demostrar que els territoris periurbans siguin més pobres en nivell endobotànic que aquelles àrees més remotes. Fixeu-vos, hem documentat 8.500 usos corresponents a 306 espècies i 581 varietats cultivades. Tots els indicadors són perfectament comparables als d'altres territoris. I què és el que també és perfectament comparable? Doncs que aquest coneixement tradicional està altament fragmentat i a més altament en desús. Què vol dir? Que no s'està utilitzant a dia d'avui, per tant, hi ha un gran perill de desaparició que demanda d'una prospecció, actualització i que es torni a difondre als oceans. Quines han estat les espècies més emprades? Doncs, igual que en molts altres territoris, com espècies cultivades més citades, tenim la vinya i l'olivera, finalitats alimentàries, però també medicinals, i com espècies silvestres tenim el saúc i tenim la farigola. Cal destacar la gran diversificació dels usos d'aquelles espècies més citades. Què vol dir? Quan una espècie està a l'abast, els informants, la gent, tracta d'explotar-la, de treure-li el màxim de suc possible. Després, si mirem les dues zones d'estudi, àrea de la Conca d'Òdena i de l'Alta Segarra, veiem que les diferències les trobem sobretot en el cas de les varietats cultivades. Què ens reflecteix això? Ens reflecteix sobretot que moltes de les varietats tradicionals, que són fruit d'un procés de selecció per part dels informants, tenen un àmbit de distribució molt i molt petit. Per tant, com podem saber quin és el grau de prospecció que està assolint en un territori? Fins al moment no hi havia cap mena d'instruments per tal de fer-ho possible. Hem desenvolupat el que hem anomenat llindar mínim de prospecció. Com? Quan tu assoleixes la linealitat entre el nombre d'espècies o la variable que vulguis considerar i el nombre d'informants participant en l'estudi, això t'està indicant que la major part d'informació que tu documentes, l'informant anterior és de teledit, vol dir que és informació repetida i per tant vol dir que si els recursos fossin il·limitats seria interessant seguir prospectant, però que els recursos són segurament el principal limitant per a aquests estudis, vol dir que aquella zona almenys ja has documentat aquells coneixements tradicionals que són més abundants. En quin nombre d'informants es situa la comarca de la Noia, aquell llindar mínim de prospecció? Doncs tant per les espècies silvestres com per les varietats agrícoles tradicionals estem parlant que amb uns 30 informats ja seríem capaços de documentar aquests coneixements tradicionals més freqüents. Per tant, quines són les conclusions que podem extreure? Doncs bé, que és important fer prospeccions holístiques que incloguin tots els coneixements tradicionals, que els territoris periurbans també tenen una gran riquesa de coneixements tradicionals i que a més aquelles espècies més emprades posseixen una gran diversificació dels seus usos. Però quin és el context actualment? Doncs que aquests coneixements presenten una gran fragilitat i un greu risc de desaparició i per això ens fa falta recursos i també ens falta metodologies com el llindar mínim de prospecció per tal de poder ser més eficients en aquesta tasca de documentació i recuperació. Seguint amb aquest objectiu de ser més eficients, el segon capítol ha sigut, d'acord, nosaltres hem seleccionat una colla d'informants perquè una tercera persona ens ha dit que eren experts en aquests coneixements que volíem documentar. Però això és millorable? Pensàvem que sí que era millorable, perquè no tots els informants, no tots els que estem en aquesta mateixa sala, ens sabem el mateix de cotxes, ens sabem el mateix de flors, ens sabem el mateix de ping-pong, no? Doncs els informants tampoc no saben el mateix d'allò que tu els vols preguntar. Però com ho fem per arribar a aquells que en saben més, independentment de quina sigui la seva edat? Doncs és clar disposar d'una metodologia que ens permeti, si més o no, seleccionar-los. Què hem fet? Primer de tot, hem agafat els informants participants del l'estudi i els hem separat en funció de la seva data de naixement. I hem pogut observar que per les 10 variables considerades, en cap cas, s'observen diferències en funció de l'edat. I ens demostra que el factor d'edat pot ser superable, que hi pot haver informants més joves que sàpiguen el mateix nombre de coneixements tradicionals que informants més grans. D'acord? Com ho fem per arribar a aquests informants més joves? Ens hem preguntat una quarantena de variables socioeconòmiques a tots els informants. Alguna d'aquestes variables socioeconòmiques ens permetrà discriminar, observar aquells de la sala, per exemple, que saben més de cotxes? Doncs bé, hem vist que 11 d'aquestes 40 variables socioeconòmiques
tenen capacitat discriminant. Què vol dir? Que permeten seleccionar, en aquest cas, informants del grup 1, del grup 2 i del grup 4, que són aquells informants clars, doncs, que ens aportin més informació i que alhora fan que el percentatge d'informants poc interessants, com els de grup 5 o mitjanament interessants, com del grup 3, es redueixin. I això té interès? Sí, clar que té interès, perquè fixeu-vos, amb els grups d'informants que hem fet en funció del seu grau de coneixement que ens aporten, hi ha una diferència clara per totes les variables que volem documentar. Però que, a més, mirem aquest gràfic d'aquí, els punts negres és la mitjana, la línia negra és la mitjana dels coneixements que es podríem documentar. Si ens situem per sota, vol dir que documentem menys coneixements dels esperats. Si ens situem per sobre, vol dir que en documentem més. Els rectangles de color reflecteixen cadascun d'aquests 5 grups d'informants que hem elaborat. Per tant, si toquem el grup vermell i el grup blau, vol dir que bé, obtindrem més informació de l'esperat. Però en canvi, si tu et centres en els informants del grup terç, vol dir que malament. Vol dir que tu destinaràs molts recursos i obtindràs poca informació. Per tant, quin és el mètode de selecció? Doncs primer de tot escollir aquells informants que algú et digui que són experts en coneixements tradicionals i sobre aquests informants obtenir informació d'aquestes 11 variables de caràcter socioeconòmic. I quins seleccionarem? Doncs seleccionarem aquells que compleixin almenys una de les següents característiques positives, evidentment no les diré perquè estarien demà passat, i que no compleixin cap de les negatives. Si implementem això amb els informants de la Conca d'Òdena, què observem? Doncs que incrementa moltíssim el percentatge d'informants clau i disminueix moltíssim el percentatge d'informants poc interessants. Per tant, vol dir aquesta metodologia, amb totes les precaucions i les necessitats de millora, i que evidentment és només fruit d'un estudi, ens permet, ens fa ser optimistes en millorar l'eficiència de les prospeccions agrobotàniques, documentar més coneixements tradicionals amb menys recursos i a més superar el problema de l'edat. Conclusions. Superar l'efecte de l'edat en les prospeccions agrobotàniques, detectar els pocs membres de la comunitat siguin grans o joves, que atresoren un gran nombre de coneixements tradicionals i a més, un altre punt que hem de tenir en compte és que en funció de quins siguin els coneixements que volem documentar, si volem documentar usos medicinals, si volem documentar usos alimentaris, si volem documentar biodiversitat cultivada, haurem de focalitzar-nos segurament en uns informants o altres, perquè són molt pocs els informants que en sàpiguen molt i a més que en sàpiguen molt de tot. Vale? Capítol 3, doncs, ara que hem fet dos aspectes metodològics, hem de mirar quins són realment els coneixements de la Conca d'Òdena. A nivell medicinal, en la farmacologia, quina és la realitat d'aquest camp d'estudi? Sobretot el coneixement que pot ser molt interessant i molt útil a nivell de resoldre aquelles dolències de caràcter més lleu, però també per desenvolupar una font, per ser font de substàncies bioactives per la medicina convencional. Què hem fet a més? Hem fet la prospecció botànica amb els informats que hem esmentat, però a més hem incorporat en l'estudi l'obra Tradició Remeiera de Noia, que és un compendi de recull de coneixements tradicionals fet als anys 80 per uns alumnes del que ara vindria a ser batxillerat. De 16 a 17 anys van anar a parlar amb els avis que tenien a casa i els van recollir aquests coneixements i això en format de llibre es va publicar. Molt bé, quins han estat els resultats de la prospecció? Sobretot cal destacar que de les més de 155 espècies documentades, la major part són de caràcter silvestre. Per tant, els usos medicinals radiquen principalment en espècies silvestres i de més destacable que només el 34% dels usos documentats es mantenen encara vigents. Vol dir que de cada 10 n'hi ha 7 que estan totalment abandonats. A més, el 54% de les espècies han estat citades per menys del 5% dels informants. Tenint en compte que som informants nascuts de mitjana l'any 1932, molts d'aquests ja no estan entre els altres, per tant, això donava una gran fragilitat. Per què hi ha hagut aquesta substitució, aquest abandó? Doncs perquè, sobretot, s'han substituït per preparats de caràcter comercial. Anem a mirar per què s'entraven aquests remeis. Principalment per dolències de caràcter molt lleu, molt quotidià, tractaments contra el cafetat,
antisèptics externs, si fas un tall, una ferida, tractaments contra mal de panxa, i també per algunes dolències que avui anem al metge, però que antigament s'havien de tractar amb, amb els remers que hi havia a l'abast, per tant, els antihipertensius i antihipertensius, hi ha un gran nombre d'espècies de mosos antihipertensius. A més, el 70% dels preparats són de caràcter monoespecífic. I la principal font d'expressió dels principis actius i d'administració dels remeis són extremadament senzilles, mitjançant tisana, mitjançant infusió. Aquí es pot veure que pràcticament el 50% de la forma d'administració és la tisana. Això també és bo, perquè com més freqüent i més senzilla d'aplicar sigui la forma d'administració, més recuperables avui en dia. Avui en dia ningú es fa amb plastres ni cataplasmes, perquè aquí van un pegat del fals a la cama durant una setmana. Quines són les espècies més emprades? El top 3 es repareix pràcticament a nivell de, tot, de tots els estudis on aquestes espècies formen part del fons florístic. Tenim Thymus vulgaris, Thymus nigra i Olea europea. El que hem pogut fer ampliar-ho, fem el top 22. El top 22 tenim 10 espècies cultivades, i cultivades tant de recometes, perquè algunes d'aquestes cultivades realment són silvestres en l'àrea d'estudi, però els informants les cultivaven a vora de casa per tenir-les més a l'abast. I 12 són silvestres. Podeu veure que cada espècie presenta una gran diversificació dels usos. Sí? En altres camps veurem que això no passa, però en el camp medicinal hi ha una gran diversificació dels usos. I ara aquí veieu aquestes dues taules, començareu, per què us he ficat aquest nom, si això és infumable en el desès, això és només per reflectir que en aquest capítol i en els quatre que venen a continuació, al final de la part més descriptiva, també hi ha una part, al final de la part més analítica hi ha una part més descriptiva, per tal de recollir i poder conèixer en detall tots els usos que els informants han aportat d'una determinada espècie i poder-los, si fa falta, reproduir, analitzar, etc. Això només ho presento en aquesta diapositiva perquè és poca. No ens ficarem a explicar-ho, però és present en tots els, en tots els, en tots els capítols. Vaig engegar l'aire condicionat, que no es venta. Hem quedat que no fa dir gaire. Una mica de la síntesi del llibre que he analitzat, i el que farem és la comparació entre el que hem documentat en l'actualitat i allò que vam documentar l'any 89. Sobretot hi ha dos punts que, en els quals cal fer èmfasi. Primer de tot, hi ha un gran hàndicap, perquè no podem saber si aquells usos documentats als anys 80 realment s'utilitzaven o no. Per tant, el que estem comparant és una comparació entre el pes d'aquests coneixements en l'imaginari col·lectiu, però no estem comparant realment el grau d'utilització. I a més, les metodologies d'ambdós estudis són molt diferents. Tenint en compte aquests hàndicaps, nosaltres podem destacar més. Als anys 80 dominaven sobretot com a medicinals les espècies cultivades. En canvi, en l'actualitat dominen principalment les espècies silvestres. I l'altre tema important és que s'ha reduït dràsticament la complexitat dels preparats medicinals. Als anys 80, només el 50% dels preparats eren monoespecífics. En canvi, en l'actualitat, el 70% estan formats per una única espècie. Això que pot ser? Pot ser un símptoma clar de l'erosió en aquests coneixements tradicionals. Tot i això, hauríem tornat 30 anys endarrere, no cosa ningú de nosaltres capaç de fer-ho, per comprovar-ho. Però és una hipòtesi força plausible. Conclusions. Són uns coneixements que presenten una gran riquesa, que s'han substituït principalment a causa de l'entrada de preparats medicinals, però que poden ser molt interessants per resoldre dolències de caràcter lleu o per desenvolupar substàncies bioactives. Com més lleu és la dolència, més elevada és la prevalença, i a més, com més lleu és la dolència, més elevada és la prevalència. En relació a la comparativa dels dos estudis, és molt complicat saber si són realment fruit de canvis en la metodologia, si realment hi ha una diferència real. Hem observat també que la prospecció actual ha estat més eficient que en l'any 80. Si això no hagués sigut així, ara mateix hem de fer retirar-me i marxar, perquè vol dir que l'hauríem planificat molt malament. Però ara té un gran valor haver analitzat des del punt de vista científic aquest recull del l'any 80, perquè permet incrementar molt clarament el compendi d'espècies i usos de la zona. Es podria convertir-la en una de les zones de Catalunya més ben estudiades i prospectades des del punt de vista medicinal.
Molt bé, ja estarem com ens podem nosaltres, ara mirarem com es curaven els animals, ho tindrem molt ràpid perquè és un coneixement en clar desús, és un drama, l'arribada de la Revolució Verda, va desaparèixer la Revolució Verda i la intensificació de la ramaderia va desaparèixer totalment l'utilització d'aquests remeis. I a més és que no només és que desapareguessin aquests remeis, sinó que també van desaparèixer els animals pels quals s'aplicaven. Per tant, si tu no tens un animal al qual es t'aplica el remei, per què aplicaràs aquest remei? No? Aquí veieu la desaparició del bestiar. Però en mateix és un coneixement molt important. Per què? Doncs perquè un dels principals problemes sanitaris mundials és la resistència als antibiòtics. L'Organització Mundial de la Salut té un pla de lluita contra aquesta resistència en la qual els remeis endofarmacològics podrien ser molt i molt importants i a més podrien permetre desenvolupar un model ramader molt més sostenible. Fixeu-vos que només hem documentat usos de 23 espècies i només 4 d'aquestes espècies mantenen els seus usos. Però és que a més, aquests usos estan repartits en grups d'animals molt diferents. En alguna cosa la fragmentació és encara major. No és el mateix un remei per les ovelles, que un remei per les cabres, que un remei pels porcs. I sabeu en què es focalitzaven més els remeis? Doncs en aquells animals que, a part de ser molt abundants, tenien molt valor. Valia més la pena curar un porc que curar una gallina. Conclusions. És un coneixement en estat crític. Caldria mirar aquells informats que encara tenen animals, encara tenen els animals en estat tradicional, si els poden, si atresoren més coneixements. I a més, és important difondre'l de nou al ramaders, tal com estan fent, per exemple, a Suïssa. Molt bé, capítol 5, com mengem? Aquí nosaltres ens vam acabar l'entrevista de menjar-nos un mató que era deliciós, però el que passa és que hi ha hagut la llarga aquest respecte a una dràstica disminució de les espècies emprades. Fixeu-vos que tan sols 30 espècies vegetals constitueixen el 90% de la base alimentària mundial. Però sabeu quins són les primeres causes de mortalitat de la societat occidental? Doncs estan vinculades a l'alimentació. Obesitat, diabetes, per tant, què podria passar? Doncs podria passar que recuperant aquestes espècies i varietats podríem contribuir a millorar significativament la salut o l'estat sanitari de les societats actuals. A més, hi ha molts estudis que certifiquen que són nutricionalment interessants la major part, evidentment, no totes d'aquestes espècies. Molt bé, de què estem parlant? Doncs estem parlant d'espècies cultivades, sí, 89, però també d'espècies silvestres, 59. Ara pràcticament ningú interessa espècies silvestres quotidianament, alguns dels que estem aquí potser sí, però són una excepció. Per tant, antigament, les espècies silvestres formaven part quotidiana d'un percentatge que fos petit de la dieta. Què ha passat, sobretot? Doncs es podria recuperar tan fàcilment els usos alimentaris tradicionals? Doncs no, seria complicat, perquè fins al 40% de les cites d'ús documentades hem observat que els informants ens diuen no, que això no ho puc fer perquè no tinc la planta amb la qual fer-ho. Vol dir que desapareixen els usos, però en paral·lel també desapareixen les varietats amb les quals s'elaboraven aquells usos. L'abandó, sobretot, als anys 70, això ho veieu que es dirà repetint, però als anys 70 és quan arriba la Revolució Verda, la Manifestació, etc., i una prevalència tan sols del 28%. Quines són les principals tipologies alimentàries? Perquè podríem pensar com les tipologies alimentàries d'abans no ens agradaran pas ara. Doncs sí que ens agradaran, perquè estem parlant de fruita, estem parlant de manida, de verdura bullida, de verdura guisada, i a més, en un moment en què la major part en un moment en què no hi havia frigorífics, en què no hi havia sistemes de conservació, estem parlant que el 77% dels usos corresponen a productes frescos. Com ho fem per correspondre a productes frescos? Doncs després ho veurem al segon capítol, però ja us avanço, un capítol més endavant. Els grups principals, que són l'olivera, la vinya, el fruiter, l'ametller, l'horta, els cereals, presentaven una gran diversificació de varietats que et permetia disposar d'un gran ventall de productes al llarg de l'any, productes de temporada, sense haver de congelar-los, de conservar-los o de ficar-los al frigorífic. Conclusions. És un model que es basa en espècies cultivades, però també silvestres, i que evidentment, tal com hem parlat en els anteriors casos, és un model en perill. Però ara és una oportunitat de recuperació, perquè les noves tendències gastronòmiques que ara volen productes més bons, de proximitat, més sants, hem de ser prou intel·ligents per fer que aquestes plantes utilitzaven antigament, potser amb nous usos, perquè recuperar no vol dir copiar, segur que desenvolupem nous usos puguin contribuir a formar part de la nostra gastronomia. I a més, això, si ho fem bé, contribuirà a millorar la sostenibilitat del sistema agroalimentari i allò que en diem la sobirania alimentària. Vaig entrar a dinar-ho.
Això són els delirs de la presa, podeu anar a mirar. És una veïna, una informant i alhora veïna. És encantadora, aquesta senyora. Bé, la presa, parlo de la presa perquè la presa és l'excepció que confirma la regla, la presa té cols, pela les cols, els punts de col els bulls, però els bull per donar-los a les veïnes, però clar, la presa encara creuen aquest sistema ramader tradicional, el suficient, adequat a la capacitat de càrrega, però la major part de granges de porcs, per exemple, no són ni els suficients ni estan adequats a la capacitat de càrrega i deriven doncs, amb més problemes, com per exemple els antibiòtics, que ja hem parlat anteriorment, però també deriven doncs, amb una contaminació d'aqüífers, no? Si algú aquí de la plana de Vic segurament no estan gaire contents amb l'aigua del subsol. Per tant, si sabem, si recuperem aquests, aquests coneixements de com podem donar de menjar al bestiar, podem aprendre com cuidar el nostre territori a l'hora que obtenim un pollastre, un porquet, un conill, que un estofat també són molt bons. Què menjaven els animals? Què es donava a les bèsties? Doncs estem parlant de 78 espècies vegetals que tapitàpia les silvestres, tapitàpia les cultivades, encara que a nivell de quantitat d'usos n'hi ha molt més de cultivades que les silvestres. Per què es van substituir? Tal com hem parlat abans amb els grups veterinaris, perquè si desapareixen els animals, desapareix el motiu pel qual donar valor a aquests productes. Però a més, perquè en una granja de porc, 500 porcs, ningú s'imagina que el terreny d'una hectàrea del costat pugui donar menjar a aquests 500 porcs. Per tant, el que hem perdut és la capacitat de càrrega, no? I això ens fa que la prevalença actual d'aquests usos sigui de només de tan sols el 6%. Però què menjaven? Menjaven farina, gra, herba, verdura crua, és a dir, aliments que podríem perfectament incorporar a les granges actuals, siguin d'ovelles, cabres, porcs, etc. A més, hi ha una gran simplicitat de conservació dels productes alimentaris utilitzats en ramaderia. Hi ha una gran especificitat d'una espècie vers un tipus alimentari. Si es fixeu, per exemple, les cibades donaven sobretot als cavalls, perquè anaven molt bé per refrescar els cavalls. En canvi, la trapadella, que no se n'està, es donava sobretot al bestiar de llana. Les bèsties es donaven als conills. Hi ha una gran especificitat i amb això el que vull dir és que la fragmentació és encara molt més elevada del que poden semblar aquestes dades a priori. Per tant, és un coneixement fragmentat i en desús, però també pot tenir una altra aplicabilitat per desenvolupar un model ramader. Demostra que si respectem la capacitat de càrrega, és possible alimentar els animals de la nostra explotació amb els productes vegetals que ens proporciona aquesta explotació. És important també saber que la major part d'espècies destinades a l'alimentació animal estan cultivades al secà, i que, per tant, la limitació hídrica no hauria de ser en cap cas un problema. I, a més, són la base per desenvolupar un canvi profund en el sistema ramader, que és un dels principals problemes, ja no només ambientals ni alimentaris, sinó també socials del nostre país. No? I ara com pensaríem que ja estaríem d'aquesta tanda de capítols destinat a un àmbit del coneixement tradicional, anem en allò que se'n diu cavalls de sastre a altres, que jo crec que això, d'aquí un futur, si aquí davant hi ha una altra tesi, espero que aquest capítol no existeixi, perquè és un cavall de sastre on s'hi fica tot allò que no és ni menjar i que no són remeis. Però en realitat aquí hi ha una gran quantitat de coneixements i sobretot cal fer èmfasi en aquelles tècniques relatives al maneig agrosilvopastoral tradicional, és a dir, com tradicionalment els agricultors i ramaders gestionaven els camps, boscos, prats i marges per obtenir els recursos, perquè això és importantíssim, perquè fa més de 6.000, 7.000 anys que els nostres paisatges i ecosistemes depenen de la gestió que en faci. I si aquesta gestió canvia, hi ha nombroses cites que demostren que es perd la sostenibilitat i l'equilibri d'aquests paisatges. Per tant, anem a mirar quins són aquests coneixements tradicionals. Fixem-nos aquí, no ho explicaré tot, evidentment, cal posar a relleu la gran heterogeneïtat. Cap de les categories d'ús principals acumula més del 10% dels cites d'ús. Per tant,
hauríem d'estudiar per una banda cisterneria, hauríem d'estudiar un industrial, hauríem d'estudiar manetre, evolució del hospital, canvis en l'ecosistema, i fuster independentment. I no ocupar-ho pas en un camall desastre, perquè és un camall desastre que a més a més està molt fragmentat. Només el 22% d'aquests usos estan vigents en l'actualitat, a més a més hi ha una gran variabilitat en funció de quin cas considerem. Per què s'han abandonat principalment aquests usos? Si parlem d'escombres, parlem de flors amb braç per decorar, parlem de tins, doncs principalment perquè ara ja no elaborem productes nosaltres, sinó que els anem a comprar, estem substituït per productes manufacturats. Per tant, a més també diem, així com en el cas anterior, també hi ha una elevada especificitat de les espècies per una o dues finalitats. El cornet servia per fer escombra, la piolàtica era una planta ornamental, etc. Per tant, conclusions, és un coneixement que està abandonat des de fa dècades, els productes manufacturats i també el botà, són els que han arruïnat, no? Aquí faig una cita d'explot d'allò que diuen els informats, que el botà arruïna els boscos en si, el botà, l'arribada dels combustibles també ha contribuït a abandonar aquests usos, i és un camp que cal estudiar amb molta més profunditat cadascun d'aquests àmbits i que cal incorporar en les polítiques de gestió territorial, perquè estem parlant de quins usos podem obtenir, per exemple, dels boscos, un ecosistema tan extens del nostre país, però alhora tan poc gestionat i tan poc aprofitat a nivell econòmic actualment. Què he tingut? Abans parlàvem de les espècies per menjar, les espècies per menjar moltes eren cultivades, i aquestes espècies cultivades han estat seleccionades durant generacions per les persones. Per tant, aquí tenim un recull d'algunes varietats tradicionals de la comarca de l'Anoia, i és molt, molt capital posar en relleu que la major part d'estudis científics des de l'àmbit desenvolupat, des de l'àmbit acadèmic, han obviat aquestes varietats tradicionals, no tots, evidentment, però que tanmateix hi ha un gran teixit associatiu a la xarxa catalana de graners, per exemple, que treballa per tal de documentar i recollir aquestes varietats. Però això té una mancança estructural gravíssima. Per exemple, no existeix encara a nivell català un catàleg que et permeti saber a nivell del territori quines són les varietats que s'han documentat o que s'han citat. Si no tenim aquesta base, és impossible saber què és el que estem buscant o què és el que ens falta. És com qui vol fer una col·lecció de cromos i no sap quins són els cromos que ha d'acabar aconseguint. No? Per tant, és capital documentar aquests coneixements, recollir germoplasma, llavors, esqueixos d'aquestes varietats i també els coneixements tradicionals associats. De res ens serveix, de poc ens serveix provar una parella, però no sabem per què servien les penes d'aquella parella. Anem a mirar abans de la comarca de la Noia, podeu observar com la principal diversitat es troba en arbres fruiters i en horta. Tanmateix, aquesta, si algú, molt se'l diu a l'any, i creu, hòstia, horta i arbres fruiters a la Noia? Però si pràcticament no n'hi ha. No, pràcticament no n'hi ha. Són cultius de molt poca extensió, però d'una elevada diversitat. Per què són tan diversos aquests cultius? Doncs perquè són cultius principalment que es consumeixen en forma de producte fresc i que són per l'autoconsum. Per tant, hi havia d'haver una àmplia diversitat per tal de cobrir tot el ventall. Pensem-nos que menjaven préssecs des de mitjans de juny fins a mitjans de novembre, amb una successió molt clara de varietats. A la resta de grups, llegums, cereals, també hi ha un elevat nombre de varietats, però com que són productes que es consumeixen secs, que es donen al bestiar, no tenen tanta necessitat de diversificació. Alhora, cal posar en relleu que de les 581 espècies documentades, per moltes, per la meitat, no hem aconseguit obtenir el material vegetal, és a dir, no hem aconseguit obtenir-ne llavors ni esqueixos, amb la qual cosa vol dir que només ens basem en un record, en allò que ens explica aquell avi o aquella avi, però que no sabem realment a què s'està referint. De les 19 espècies amb més de varietat, fixem-nos que compleixen perfectament allò que es diria la cria de Mediterrània. Tenim la vinya, tenim el blat, tenim l'olivera i tenim els fruiters i l'horta per l'autoconsum i per l'alimentació humana del dia a dia. Va bé, el que deia abans, 292 de les varietats citades
no hem aconseguit recuperar-les a nivell efectiu avui en dia, i entre el 60% de les varietats han estat citats per menys del 5% dels informants. Aquest gràfic d'aquí a mi m'agrada molt perquè permet veure, per exemple, que les cereals només hem pogut recuperar menys del 10% de les varietats, en canvi dels fruits secs les hem pogut recuperar pràcticament totes, o d'horta, estem al voltant d'un 60% de recuperació. Això vol dir que d'allò que ens han dit en tenim un 60%. Creiem que aquest abandó està degut a la mala valoració organolèptica d'aquestes varietats. Eren varietats dolentes? Doncs no, els resultats ho desmenteixen. Els informants els preguntaven, aquesta varietat era bona? Era bona? Ens agradava? I el 60% ens han dit que eren molt bones i només el 2,2% ens han dit que eren mediocres. Sí? Per tant, vol dir que no, que l'abandó és perquè han estat substituïdes per varietats més productives, perquè no hi ha hagut relleu generacional, i en canvi, sorprenentment, hi ha una baixa influència de les condicions climàtiques o de noves plagues en aquest motiu, en aquest abandó. Per tant, estem parlant que són espècies molt adaptades a les condicions de territori. Ai, perdoneu, m'ho tocava ningú. Hem elaborat un catàleg, aquí no m'hi extendré, és un catàleg que està en format annex del capítol d'aquest capítol, en el qual hi ha una fitxa per cadascuna de les varietats. És un catàleg amb moltíssimes mancances. Per què? Perquè penseu que, primer, no hem tingut els recursos per fer una bona caracterització de les varietats, i a més, en molts casos estem parlant de varietats que no hem arribat a veure mai, que només el capítol fonamental no les han expressat. Per tant, mateix és un primer pas i creiem que cap allà ens hauria d'avançar a nivell català, però almenys saber què és el que tenim, on ho tenim i què és el que ens falta i on anem a buscar. Per tant, deures per la Conselleria d'Agricultura, i en si ara que ja tenim consellera, siguen una mica les temes, per què? Doncs perquè hi ha un programa integral a nivell català que permeti la documentació, la recuperació, conservació i la introducció d'aquestes varietats a nivell del model productiu. Falta finançament, i falta un estímul per a aquestes varietats es tornin a cultivar i a comercialitzar amb normalitat. De res per més, de pocs per més, tenir un banc de llavors. Si no hi ha cap agricultor que cultiqui aquella varietat i que tu després no el puguis comprar. Això ha servit per canviar el paradigma agroalimentari. Conclusions. Gran presència d'un imaginari col·lectiu, impossibilitat de recuperar un gran nombre de varietats, els canvis es deriven sobretot a partir de la revolució verda, però la qualitat és un estímul per la recuperació d'aquestes varietats. Cal un pla efectiu a nivell de país perquè el futur de l'agricultura i l'equilibri territorial depèn en bona mesura de què fem amb allò que cultivem amb els nostres sistemes agraris i de com ho fem. I més en un context de canvi climàtic. Molt bé, els pans i candeures amb la metodologia, doncs els donarem als pans i candeures amb la conselleria, els hi avançarem una miqueta de feina. Quan estan a la porta, Fran? Bastant. L'hem de ficar en llavors a la conselleria, que ara mateix el que farem serà donar-los una miqueta de feina feta. Hem desenvolupat un indicador que et permet conèixer quina és la probabilitat de que en la visita a un informant tu puguis assolir la recuperació efectiva d'una varietat. Perquè a vegades els recursos són limitats i per tant hem de saber què ens costarà recuperar una varietat, a quants informants haurem de visitar de mitjana per recuperar una varietat. A més, hem de saber quina és la vulnerabilitat d'aquella varietat, perquè potser una varietat fa 50 anys que està abandonada però viu allà del Baix, per tant, no és prioritari destinar recursos. Què hem vist? El recuperació que hem vist des de la comarca de l'Anoia mitjà és de tan sols el 3,6%. O sigui, ho dividim per grups agronòmics, veiem que en els cereals està per sota del 1% i en la resta, excepte els fruits secs, està entre el 4% i el 10%. Què vol dir? Doncs vol dir que si això traduïm i apliquem aquest recuperació en capacity index, per recuperar una varietat de cereals ens caldria visitar de mitjana, i no vol dir 365 informants. La qual cosa fa inviable la documentació de varietats de cereals mitjançant prospecció no botànica. En canvi, a hortes, fruiters, farratges, vinyes, llegums, la mitjana està entre 6 i 40 informants. Vol dir que si incrementem el grau de prospecció, podrem anar recuperant cada cop més varietats. Si ho comparem, si això ho ajuntem amb la vulnerabilitat d'aquests grups agronòmics, podem veure que a l'Anoia seria prioritari actuar sobre fruiters, vinyes, farratges, llegums en extensió i horta. Mentre que els fruits secs, olivera, i altres que tenien espècies ornamentals, per exemple, no seria tan prioritari actuar-hi perquè no estan en tant greu perill de desaparició.
I per buscar els materials anem buscant dades de termoplasma en altres contrats, perquè preguntant a informats perdrem molt temps. Per tant, creiem que aquest índex, més la variabilitat, més la vulnerabilitat, ens permet incrementar clarament l'eficàcia de les prospeccions, perquè sabem a què ens enfrontem, sabem quan anem a un territori, sobretot si es comprovés que aquests valors són constants a nivell català, sabem realment què ens costarà recuperar una varietat d'una determinada espècie o grupa volumètrica. També cal, per tant, un pla global en aquest sentit. Molt bé, acabant aquesta primera part, anem a la part 2 de la presentació, intentaré anar més lleuger. És d'acord, quins coneixements tenim, quines espècies es feien servir, anem a mirar aquestes espècies, com es podrien cultivar. Estem parlant en el cas d'espècies silvestres. Podríem desenvolupar nous cultius a partir d'espècies silvestres, adaptar a les condicions locals, i que a més, el no haver patit selecció artificial mantinguin la variabilitat genètica intacta i per tant tinguin una gran capacitat d'adaptació. Això com ho fem? Amb un desenvolupament sostenible o seguim els preceptes de la revolució verda? Això és important, perquè no és important canviar només de varietat, és important canviar de varietat si fa falta i canviar de forma de com cultivem, consumim i comercialitzem aquestes varietats. Per tant, hem de compatibilitzar la viabilitat econòmica amb un nou model agroalimentari sostenible a tots els nivells. L'objectiu general és aquest, i els objectius detallats, diguéssim que és desenvolupar una metodologia per seleccionar les espècies silvestres més adequades per esdevenir els cultius, determinant com responen aquestes espècies a les condicions de cultiu i quins són els limitants, a més clars, per al seu correcte desenvolupament i caracteritzar ambientalment i econòmicament dins la comunitat a partir de les espècies adventícies que puguin aparèixer. Per tant, anem a desenvolupar la metodologia, hem de saber a les 200, 300 espècies que tenim en un territori, quines són les més adequades per cultivar. Hem desenvolupat tres tipus de criteris. Criteris ambientals, afavorint comunitats mal representades en el territori. Criteris agronòmics, escollint aquelles espècies que creguem que es poden créixer bé allà on volem cultivar. Per exemple, en un camp d'esperals, en un camp d'esperals, cultivant i creixen, que surten a part de les fonts. Doncs una miqueta van afinar en aquest sentit. I després criteris econòmics, perquè evidentment el pagès s'ha de poder guanyar la vida cultivant aquestes espècies si volem que això sigui una realitat i no pas una utopia. Aquest camp és el més crític perquè hem desenvolupat entre 14 i 11 variables, però com que l'èxit de venda, si ho vengués jo, segur que no triomfa, però si ho ven la Carmeta, segur que estic a triomfa, o si ho ven algú de vosaltres, segur que estic a triomfa, doncs no sabem exactament com respondrà el mercat quan això arribi realment a vendes. Criteris de selecció, com més elevada la puntuació global, més adequades són les espècies, però també cal tenir en compte que se superin un cert lindàs per cadascun dels tres àmbits, agronòmic, ambiental i econòmic. Conclusions, la metodologia és clau, és un primer pas, s'ha de mirar com funciona, per desenvolupar, seleccionar cultius altament similars a les comunitats espontànies, però un hàndicap que no hi hagi res, per això un paper blanc fet al respecte abans de realitzar aquest treball. Anem a aplicar la metodologia a la Conca d'Òdena, doncs bé, mirem quines espècies ens poden ser útils, per tant, cultivar-les en un antic camp de cereals i afavorir comunitats obertes. D'entrem les espècies candidates. Les traiem de la prospecció que hem fet nosaltres, les prospeccions de territoris veïns, de prospeccions d'altres països, de testimonis rurals que anem recollint, i de la base de dades de Plans for the Future, que recullen moltíssimes espècies útils. Després d'aplicar un filtre preliminar, tenim 187 espècies sobre les quals apliquem la metodologia del que podem veure. A més, seleccionem 8 espècies com a control negatiu en termes econòmics, això li vull fer èmfasis. Per què? Perquè si estem aplicant una metodologia que és nova, hem de tenir eines per saber si el disseny de la metodologia ha sigut adequat o no. Per tant, seleccionem aquelles espècies que per poc no entrarien a ser cultivades i sabem si la metodologia permet o no distribuir-les amb un clar d'edat. Per tant, hem seleccionat 38 espècies que no tinguin la puntuació més elevada i 8 que són com a control negatiu. La majoria són amicriptòfils, paràfitigamèfics, i majoritàriament per usos alimentaris, fulles i flors. Molt bé. Aquestes espècies eren utilitzades per la comunitat local. Doncs veiem que de les 38 espècies, 32 estan citades com a tradicionals o com a usades tradicionalment a la zona. Per tant, això ens demostra
que les col·leccions arqueobotàniques locals no és una quimera, no és que ens agradi molt anar per anar dissenyat, és que també, sinó que poden servir per saber realment quines espècies, en aquest cas, per exemple, podem utilitzar, podem cultivar. Però que estiguin citades tradicionalment no vol dir que les haguem de cultivar pels mateixos usos pels quals les estiguem fa 50 anys, sinó que podem mirar com es utilitzen a la Xina, a Marroc o a l'Argentina i aplicar aquests nous usos a la gastronomia, per exemple, local. Això ens servirà que siguin espècies desconegudes. La gent no coneixerà aquestes espècies, per tant, les podràs introduir als consumidors com un producte nou, la qual cosa és una oportunitat. Va. Conclusions, ja vam demanar d'espècies, les prospeccions arqueobotàniques locals poden ser d'allò més interessants per recopilar totes les espècies interessants per cultivar tot i que cal considerar evidentment totes les fonts d'informació i cal evidentment aplicar mecanismes de control a la metodologia per tal que es vagi millorant. Va, doncs ara ja tenim les espècies, les 38 espècies més les 8 com el control, anem a mirar com responen en aquest sistema de cultiu amb la conca d'oli, no? Hem escollit un indret propi, hem tractat de desenvolupar el règim de perturbacions que els estaria adequat i hem de mirar els estudis cultius que tinguin una sostenibilitat econòmica, però alhora que el preu de venda al públic no s'incrementi, perquè si el preu de venda al públic s'incrementa molt, molt significativament, estarem fent productes que al final seran totalment elitistes. Com ho farem? Doncs o bé sembrarem les espècies, o bé també podríem generar les condicions perquè les espècies ens germinin a partir del banc de llavors del sol. L'objectiu general, determinar resposta a aquestes espècies quan les cultivem aquí a la zona de la conca d'oli. No? Aquesta és una imatge aèria de la zona de cultiu i aquí es veu el procés de selecció de les llavors. És molt important recollir les llavors de poblacions locals, perquè si volem cultivar, per exemple, una farigola aquí a Barcelona, anem a buscar la farigola a Marsella, segurament estarà molt més adaptada a les condicions climàtiques locals de Barcelona que s'anem a buscar aquí al costat de Paixaral. Com a destacar, de la zona de cultiu on s'instaura aquest experiment, és una zona totalment plana, en la qual fins l'any 2014 i des dels anys 60 s'havia dut a terme un cultiu intensiu de cereals sense aportar matèria orgànica, amb la qual cosa la concentració de matèria orgànica és extremadament baixa i, per tant, serà un dels principals limitants pel desenvolupament de certes espècies. Aquí veieu una miqueta els plots dels cultius. Teníem 376 plots com aquest, escampats per tota la zona de cultiu, cada plot mesura 1,6 per 1,6 metres, i en aquests plots hem centrat les llavors una per una, i algunes espècies, concretament 14 espècies, en vam fer planter. La idea d'aquestes espècies per les quals vam fer planter era primer plantar-les i després trasplantar-les als plots. Com que ja veureu més endavant que hem d'agafar unes condicions meteorològiques super extremes, super seques, no les vam poder trasplantar perquè trasplantar-les hauria sigut condemnar-les totalment a mort, les vam plantar en files amb rec de suport durant la primera primavera i tardor, la cosa va canviar una miqueta els plans inicials de cultiu. L'obtenció de dades d'aquest any, doncs què hem fet? Hem monitoritzat la humitat del sol, hem obtingut dades de la humitat del sol, de les precipitacions, de la temperatura, i quan ens falta hem consultat l'estació meteorològica de l'Ena que està situada a 7 quilòmetres. Molt bé, i de les plantes, què és el que hem mirat? Doncs vam analitzar l'estructura i composició de la comunitat vegetal. A cadascun dels plots, mensualment, hem fet la metodologia del coll d'intercept per recollir l'alçada i diversitat de la comunitat, i a més a més, amb mesures de control, hem avaluat el recobriment i hem avaluat, hem fet una fotografia sanitària, perquè quan no ens quadraven les dues dades, fèiem la fotointerpretació, perquè la fotointerpretació podíem estimar podríem obtenir el recobriment real de l'espècie cultivada. A més, hem pres dades fenològiques, que vol dir que cada mes miràvem el percentatge d'individus florits, reproductors, juvenils, morts, etc. I hem avaluat també la capacitat de disseminació d'aquestes espècies més enllà dels plots en els quals s'havien cultivat. Molt bé. Condicions ambientals. Una miqueta del que us deia. És un drama? No, és un drama. Simplement els experiments de cultiu són així i a més d'ara podem veure que són resultats com si haguéssim planificat un estudi amb condicions de canvi climàtic. No? Per tant, hem descobert sol, hem hagut de ficar cortines que tapessin les pluges perquè va ploure entre el 49 i el 72% del que plovia normalment. Aquestes reduccions encara van ser més acusades a la primavera, si mireu el diagrama ombrotèrmic del que seria habitual i del que va ser
durant aquests anys. Aquesta manca de precipitacions, sobretot, és un problema per la germinació, perquè quan un individu està ben establert, ja ho veureu després, ho aguanta pràcticament tot. Tu li pots tirar la bomba quasi i aquestes plantes quasi n'hi ha que les mani. Però per germinar, que fa falta la humitat, els primers centímetres de sol, aquests primers centímetres de sol, si no tenen una humitat constant, difícilment germina. I això va ser el principal condicionant d'aquests experiments. En termes generals, podem veure com les espècies cultivades progressivament incrementen el seu recobriment. Podem veure com els nanofanerògics i els amitriptòquics són menys sensibles a la sequera i a les condicions de la variabilitat anual que no pas els caròfits, perquè ens pretenen una parella reticular més desenvolupat i un cicle doncs, perenne. I a més podem veure, que això és el més important de la diapositiva, que les espècies seleccionades d'acord amb la metodologia, que són la línia negra, i les espècies seleccionades com a control negatiu, tenen una gran diferència en termes absoluts i en tendències de recobriment. Què vol dir? Que en general, aquelles espècies que segons la metodologia que ens han inventat han respost favorablement, havien de respondre favorablement a les condicions de cultiu, realment hi han respost. Per tant, podem afirmar que amb les totes precaucions i totes les millores que s'hagin de fer, aquella metodologia ens permet seleccionar les espècies de restes que poden créixer bé sota aquestes condicions. Vale. El que tenen les germinacions, només que les espècies han assolit germinacions superiors al 20%, i les pares de germinar s'han després de plantar-lo, vale? Així que no us ho explico. Per tant, què va passar? Per una banda, hi ha un problema a la sèrie extrema, però l'altra banda ens van equivocar, ens van equivocar, ens van reconèixer, i amb els resultats sobre la mà, aquest experiment no l'hauríem hagut instaurar a final d'hivern, sinó que l'hauríem hagut instaurar a la tardor. Per què? Perquè la major part d'espècies poden germinar tant a la tardor com a la primavera. Si tu les plantes a la primavera, de seguida s'assequen la capa superficial del sol, et ve la sequera d'estiu i ja n'hi ha aquí sí que es germina. Vale? En canvi, si tu plantes a la tardor, és molt més probable que amb la baixa insolació mantinguis durant l'hivern una elevada humitat del sol i algun moment o altre aquelles espècies tindran oportunitat de germinar. Per tant, si haguéssim de repetir l'experiència i de fer que les recomanacions de cultiu de moltes d'aquestes espècies a la dinàmica poblacional ens han mostrat que les sembres s'haurien de realitzar a principi de tardor i no pas al final de l'hivern. Un altre tema important és que el 66% d'aquestes espècies han aparegut, han sortit fora dels llocs on les havien plantat. Per tant, tenen una elevada capacitat per disseminar-se. Què vol dir? Si volem fer uns cultius de mínima intervenció en els quals no haguem de plantar any rere any, va de conya, perquè vol dir que elles soles aconseguiran fer poblacions estables. Hem tingut dades suficients de 34 espècies, de 4 espècies d'ales parcials i de 8 no hem tingut dades. De les que hem tingut dades, podem considerar que 28 espècies són adequades per al cultiu sota les condicions previstes, mentre que 10 no serien adequades. D'aquestes 10, hi ha 4 que s'haurien de plantar en altres àrees geogràfiques, 4 que s'haurien de plantar en altres ambients i 2 que per uns motius uns altres doncs cal que hauria no considerar com espècies candidats per al cultiu. Per tant, podem veure que si podem parlar que hi ha 28 espècies que podem cultivar a la conca de l'Òdena mitjançant un sistema de mínima intervenció econòmica, que veiem que poden ser viables a nivell econòmic, doncs això, com a mínim, pot contribuir una mica a la diversificació dels sistemes agraris i, per tant, el que exigirà aquest model alimentari i de consum. Aquí aquesta foto, vull que veiem són xos oleàcios, que ha aconseguit germinar aquesta sequera i ja ens demostra la gran capacitat dels juvenils i dels adults, però també de les plantes, de resistir a les condicions extremes. Per tant, quan aquests cultius estiguin ben instaurats, són altament resistents a fenòmens meteorològics adversos. La qual cosa, el context de canvi climàtic, doncs és molt interessant en aquest sentit. I també una cosa important és que, malgrat la baixa germinació que han tingut la major part d'espècies, la tendència és que el recobriment ha anat a l'alça. Per tant, han sigut capaços de desenvolupar-se favorablement i també de competir amb la resta d'espècies adventícies. Recomanacions de cultius genètiques segons formes vitals. Evidentment, això són 300 pàgines de la tesi, però si ho anem a resumir i sintetitzar, doncs els paròfits, quants haurien de sembrar? Doncs, setembre-octubre, recollint en funció de quina sigui la part d'interès, però entre
Tardor, primavera per aprendre positiu, primavera per les flors. I com mantindrem el cultiu? Doncs amb una llaurada. Però fet la germina enredant, per tant, tot la llaurada, esperem-hi abans de que hi hagi el període òptim per la germinació de l'espècie, que en termes generals és a la tardor. Els agricultors, doncs una mica és el mateix, però el que canvia és que es passa una mica en els períodes de recol·lecció cap a l'estiu, i el manteniment de la comunitat no es fa mitjançant llaurada, perquè són individus perennes que mantenen la llau viva, que es faria mitjançant la cena un cop l'any d'acord amb el moment que requereixi cada espècie. I amb el cas dels camèfits, que no fan de nòfits, es desplacen encara més en general les èpoques de recol·lecció cap a l'estiu, tot i que evidentment això es fa d'analitzar espècie a espècie, i el maneig és més important ajustar-lo en funció de quines siguin les espècies. Hi ha espècies que colonitzaran totalment la comunitat i ja eliminaran l'aparició d'altres espècies, d'altres on es refon la cega en el manteniment i d'altres potser de treure les herbes una a una, amb la qual cosa estarà poc adequat cultivar-les. Vale, conclusions. Hi ha un gran nombre d'espècies, un gran nombre d'espècies per tal de desenvolupar nous cultius, però cal seguir acumulant dades perquè tenen un especial interès en zones de secà. A més a més, cal escollir espècies que creixin sota les condicions ambientals similars a les quals es desenvolupen les cultures naturals. I això pot servir per generar un canvi de paradigma en els cultius, que cultivar no signifiqui intensificar, sinó que pugui significar tot el contrari, desintensificar i obtenir, evidentment, una viabilitat econòmica. La germinació és el que hem dit que és el més sensible a les condicions meteorològiques i cal desenvolupar innovacions tecnològiques que permetin a aquestes noves espècies incorporar-les en el sistema productiu que siguin atractives per l'agricultor. En aquest sentit, és molt important que hi hagi polítics que es creguin que això que estem dient, que avui vosaltres esteu escoltant, pot tenir un interès i que apostin per desenvolupar polítiques de diversificació agrària en aquest sentit. Vale, aquest capítol el passaré molt ràpid perquè anem justos de temps. És una miqueta mirar quin rol podrien tenir les espècies silvestres per tal de decidir què plantem en un determinat indret, quin és l'estat ecològic d'aquest determinat indret i com l'espècie cultivada competirà amb la comunitat de notícies. Vam prendre diferents paràmetres, vam analitzar diferents variables i el que vam veure sobretot és que entre les espècies de notícies, la major part d'elles, almenys en termes de recobriments, també podrien ser interessants a nivell agronòmic. Per tant, ens podríem plantejar ja fins i tot no haver-hi tan sols de sembrar, sinó que amb les plantes que deixarien soles en aquest indret es podria arribar a explorar un cultiu. Amb les roseres, per exemple, és un cas claríssim que salta a la vista. Conclusions. El coneixement de les espècies adventícies és crucial per desenvolupar el maneig agronòmic de mínima intervenció en èpic. Ens aporten informació determinant per saber quines espècies i varietats poden ser adequades pel cultiu i a més, aquest tipus de cultius ens afavoreix l'equilibri ecològic a escala de passatge. I anem ja a l'última part, com anem? Una hora, mare de Déu Santíssima. No vol dir que tinguem una hora més. Que no pot ser positiu. Vol dir que ha passat una. Que no pot ser positiu. Va, la tercera part és dir, d'acord, sabem què feia la gent antigament, sabem quines espècies de varietats podríem cultivar, però això agrada realment als consumidors, no agrada, perquè igual que volem recuperar unes plantes que a la gent, quan se les fica a la boca, diu, ostres, ets quin fàstic, això no ho penso mai, per tant, a tal allà, no es veia el pica-pica ja, però malgrat que el cor posant aquestes novetats no són pas aquests, hem observat que a la conca d'Adena, hi ha un gran nombre d'espècies que podrien ser cultivades i comercialitzades amb normalitat. Per què? Doncs perquè fent els tascos de la jornada gastronòmica de les plantes oblidades, tascos a cegues, seguint el protocol del mètode efectiu, hem avaluat 77 mostres elaborades amb plantes silvestres i varietats agrícoles tradicionals. Com hem fet això, doncs? Hem agafat una sala i hem posat un centenar de persones, cada persona tenia les seves mostres, gràcies a molts voluntaris que les han servit, les han preparat, i cadascú tenia un paperet amb el qual havia de valorar per cada mostra una o dues variables i havia de dir si la tornaria a repetir o no la tornaria a repetir. Això que pot semblar molt trivial i que no serveix de res, doncs ens permet tenir una informació única perquè aquest capítol té molt interès perquè a nivell europeu és el primer estudi que es fa d'aquestes característiques. No se sabia fins ara, no se sap,
Si no, de fet, encara no sabem, no? Si no passen els dispositius, si aquestes plans agraden o no agraden, perquè ningú estaria parat a estudiar-les. Una miqueta aquí són les imatges del tast, i el que hem fet és una valoració, una valoració amb 5 punts, i hem també recollit informació sobre el caràcter socioeconòmic dels hàbits de consum dels consumidors. Aquest també és un tret important per saber si aquestes espècies poden o no ser introduïbles. Hem obtingut mostres vàlides entre 195 i 51 testadors, que ens han introduït en el segon any havia alerta meteorològica per neu, alguns ho poden certificar, i per tant ens va deixar una mica l'assistència. Aquest any hem tornat a repetir la jornada, les dades no estan analitzades, però tenim uns 200 testadors per cada cas, per tant tornem a tenir moltes més dades. El resultat interessant, no sé aquesta xifra, aquest 63%. El 63% d'aquestes mostres resulta que quan la gent les ha tastat, les ha trobat igual de bones, estadísticament, igual de bones que aquells productes equivalents que acostumen a menjar. A més, el 85,7% de les mostres, hi ha més de la meitat dels tastadors que diuen sí, jo me la torno a menjar. Per tant, què vol dir? Que mica en mica, si s'acostumen, si s'habituen al gust, perquè aquí qui li va agradar la cervesa el dia que la va tastar? A mi no, i ara totes tenen cervesa. Doncs, amb aquestes plantes podria passar el mateix, per tant, ens podem habituar. Però és que a més hi ha un tercer factor molt important, que els factors de caràcter socioeconòmic no afecten en si aquestes plantes ens agraden més o ens agraden menys. Per tant, jo podria estar amb un collaret de perles, amb un smoking, o anar despullat, i en principi aquestes plantes m'haurien d'agradar igual que si anés d'una altra manera. Vull dir que no hi ha cap efecte en la valoració organolèptica. Una miqueta que tenien les diapositives, que no les comentaré a segons, vale? De quin és el resultat de cadascuna dels tastos, hem avaluat infusions, amanides, condiments, cremes, pinxats, verdures, sopes escaldades, marmelades, però al final, com a resum, vindríem a dir el que hem comentat ara. És important introduir, per tant, aquestes espècies a la dieta, i és molt important fer-ho, sobretot amb els infants de forma positiva, perquè així s'incrementa la diversitat de cositextures que els agraden. També és molt important que l'envasat, el packaging d'aquests productes, ja n'hi hagi confiança en els consumidors, que els sigui atractiu per tant de que els adquireixin. A més, cal centrar-se d'una banda amb espècies de gust suaus, però també podem incorporar espècies de gustos més picants. Per exemple, totes les espècies d'amanida de gust picants han estat molt ben valorades. Per què? Doncs perquè la gent s'ha acostumat que les amanides hi hagi rúcula. I la rúcula pica. Per tant, a la rúcula l'hem anomenat espècie pionera. Si tu tens una espècie pionera que fa que la gent s'habitui amb un gust determinat d'una tipologia alimentària, pots introduir totes les espècies semblants en aquella tipologia alimentària. És molt important també que aquestes plantes estiguin disponibles, perquè si no estan disponibles pels consumidors, com volem fer que es tornin a comercialitzar? I també és molt important el preu de venda. Ha de ser un consum, una recuperació que no sigui elitista, perquè si no estarem segregant. Passarem com passa amb molts productes ecològics, que hi ha nombrosos estudis d'àmbit europeu que diuen que el principal limitant perquè la gent compri un producte ecològic és el preu. Hi ha gent que compra ecològic i fa dos passos endarrere i no el compra. Per tant, hem d'evitar que això s'introdueixi de forma elitista. A més, hi ha grups de testadors, i per tant, cada grup de testadors, cada grup de persona, ara després veiem el pica-pica, i no tots ens agradarà el mateix. Per tant, com que no tots ens agradarà el mateix, vol dir que podem fer estratègies dirigides a cadascun dels grups de testadors, per tant, que comprin i fidelitzin amb aquell producte. Per tant, perspectives de futur, cada recerca i transferència en aquest sentit són un element molt important en la diversificació de la dieta. Aquesta fotografia pot fer veure que fa més aviat necessitat llàstima i preocupació. Per què? Perquè estem jugant al futur nostre amb les generacions amb una dieta de baix valor i, per tant, la incorporació, la simple diversificació, sense pretendre ser millors que res, que simplement diversificar la dieta amb més ingredients podem contribuir a millorar l'estat sanitari global de la població, a banda dels beneficis a nivell agrari que hem parlat abans. A més, pot ser un element clar per la diversificació i dinamització de les zones rurals. Potser si hi ha un agricultor, si hi ha un pagès que veu que en lloc de plantar cereals, oliveres o vinya, té més opcions per plantar, pot ser una agricultura més atractiva. I a més, si el preu que percelen els agricultors
és més digne que el que estan posant ara. Per tant, cal desenvolupar un nou paradigma agroalimentari que, per sort, ja hi ha més d'un centenar de projectes a nivell de Catalunya que a petita escala estan creient en aquest nou model agroalimentari és possible. Conclusions. Hi ha un element potencial d'incorporar a la tipologia i forma de preparació. És capdalt, aranes, alguns pals, cos intensos, grups de consumidors, es pot introduir amb transversalitat i cal no perdre aquesta transversalitat, cal que el preu sigui digne pels agricultors i competitiu pels consumidors i mantenir sobretot la sostenibilitat de tots els nivells. De res a res, incorporar corrents com a dieta, si cal com proposar un estudi, es fan mitjançant cultivo flotante hidropónico de idealista ecològica. Vale? Això no serveix de res. Cal les incorporeu, però cal que les incorporeu d'una certa manera. Per tant, la recerca i la transferència del camp és prioritat. Vale, i això serien ja les conclusions de la tesi. Jo encara que no les llegiríem, ja, per tant, les explico així en plan per sobre. Conclusions. De tot això que hem vist al llarg d'aquesta hora, què en podem extreure? Quina és la síntesi amb la qual estaria bé que ens donéssim? Doncs, què és cabdal guanyar-nos prospeccions antropotàniques en zones periurbanes i poc remotes perquè trasdoren un gran nombre de coneixements tradicionals que a l'hora estan gran, estan molt fragmentats i per tant és cabdal documentar-los, recuperar-los i tornar-los a transmetre i perquè això sigui possible poden ser útils eines metodològiques com els criteris de selecció dels informants o el llindar mínim de prospecció. A nivell alimentari i veterinari pot ser interessant doncs, per desenvolupar un model ramader que no comprometi el sistema sanitari i la seguretat alimentària i que a més no comprometi la sostenibilitat dels ecosistemes. A nivell farmacològic, molts d'aquests remeis poden ser interessants per guarir, per fer front a dolències més comunes, però ara poden ser capdals per desenvolupar els fàrmacs. A nivell d'alimentació és important tenir en compte l'alimentació humana que a mesura que desapareixen els usos, també desapareixen les varietats, i a mesura que desapareixen les varietats, també desapareixen els usos, per tant, cal recuperar no només un coneixement, sinó la varietat, els ingredients amb els quals es duia a terme aquell coneixement. A més, aquest gust, perdoneu, a més, és bàsic poder cultivar de nou aquestes espècies de varietats, tenint en compte el context de canvi climàtic. A nivell d'àmbit, aquell gran desastre dels altres usos, és importantíssim aprofundir en aquest calaix desastre, que deixi de ser un calaix desastre, perquè a més el maneig tradicional dels sistemes agraris i dels sistemes forestals és bàsic per la seva pervivència i per l'equilibri territorial del país. Pensem que entre boscos i camps són el més del 90% d'aquest país i tal com en funció de com el gestionem, en depèn el nostre benestar, encara que estiguem aquí tancats al mig de Barcelona. I per fer tot això, tenim una gran riquesa d'espècies, una gran riquesa de varietats, però a vegades el que ens falten són iniciatives polítiques que vagin en la línia adequada en aquest sentit i que permetin, per exemple, recuperar a nivell efectiu la biodiversitat cultivada, que hem vist que és un dels principals hàndicaps als quals hem de fer front. A nivell del cultiu, hem determinat que les prospeccions antropotàniques locals són claus per tal d'obtenir informació sobre quines espècies silvestres poder cultivar. A més, la metodologia desenvolupada s'ha mostrat efectiva per seleccionar en un territori quines són aquestes espècies. A més, moltes d'aquestes espècies, la majoria, han desenvolupat en resposta favorablement a les condicions de cultiu, encara que les condicions de cultiu hagin sigut destacades extremes. Per tant, ens donen arguments per tal que, si s'aprofundessin en aquest camp d'estudi, podem diversificar el nombre d'espècies cultivades. Per fer-ho, cal un canvi de paradigma en el concepte de l'agricultura, que no perdi la sostenibilitat a cap nivell, ni a nivell social, ni a nivell ambiental, ni tampoc a nivell econòmic. I calen polítics, pagesos, investigadors que es creguin això. I per això cal transferència científica. Cal fer que els productes obtinguts a partir d'aquestes plantes els trobem a les botigues, però no només els trobem a la dietètica, que també els trobem al pastanet, al barri, que també els trobem al supermercat, perquè tot això estigui útil. I tot això no és cap primera, és possible, perquè el resultat dels tastos demostra que aquestes espècies i varietats han tingut una molt bona valoració. Per tant, es pot fer efectiu, sobretot a partir d'espècies de gust suau, però també a partir d'espècies de gust més intens.
si s'introdueix el progressivament en la dieta. Per tant, podem concloure que la prospecció és una botànica bàsica, la posada en compte de les espècies silvestres que tornen a nens de mínima intervenció agronòmica, la recuperació del cultiu i de les varietats agrícoles tradicionals i la reincorporació a la dieta d'aquestes espècies i varietats són línies d'actuació indissociables, en les quals cal treballar de forma coordinada a tots els nivells, des de les entitats de recerca fins als agricultors i passant per les administracions. L'objectiu ha de ser fomentar el desenvolupament d'un model agroalimentari sostenible des d'un punt de vista ambiental, social i econòmic, que permeti preservar la biodiversitat i funcionalitat dels ecosistemes, la recuperació de la seguretat i sobirania alimentària i la dinamització de l'agricultura i de les zones rurals. Per fer-ho possible, és imprescindible establir un intercanvi constant entre tots els actors implicats, elaboradors, agricultors, distribuïdors, consumidors, investigadors, és clar, la necessitat indiscutible i la possibilitat real. I per últim, m'agradaria dedicar aquesta tesi doctoral a la meva mare, que m'agradaria molt ser aquí, per tant, aquesta tesi és per ella, moltes gràcies a ella, i també moltes gràcies a tots vosaltres per ser-hi.